Es tracta d'una tècnica per desgastar la roba texana que consisteix bàsicament en projectar sorra de silici sobre la peça de roba per fer formes o per fer degradats d'aquesta mateixa roba. No? La moda de portar els texans dos més o menys gastats, inclús que estiguin més gastats en una banda que en una altra, doncs es fa amb això. Llavors, la tècnica bàsicament consisteix en projectar aquesta sorra de silici a través d'unes pistoles d'aire comprimit que no, doncs, en general, el gran problema que tenim aquí és que no es fa servir cap mena de mitjà de protecció perquè els treballadors no respirin constantment aquesta sorra de silici. En general està bastant dispers. El que sí que està clar és que és una tècnica prohibida als Estats Units i a la Unió Europea des dels anys 60 als 70. Nosaltres vam començar aquesta campanya global contra el sandblasting, dintre del que és la campanya Roba Neta Internacional, perquè els sindicats turcs ens van demanar que féssim aquesta campanya o que la traspasséssim a un pla global. Els sindicats turcs durant molts anys van estar lluitant perquè es reconegués com a malaltia professional la silicosi derivada de l'utilització del sandblasting. Van estar lluitant també perquè a Turquia es prohibís la utilització d'aquest sistema sense cap mena de protecció. I és a l'any 2009 quan aconsegueixen aquesta prohibició i és quan es detecta l'increment de la utilització del sandblasting a altres països. Entre altres, doncs, Jordània, Egipte, Xina, Bangladesh, productors de tèxtil i específicament de roba texana. És molt complicat. Els propis treballadors que estan en el desgastat dels texans doncs tenen problemes per identificar-les. Aquesta és una de les raons per les quals doncs nosaltres hem pressionat perquè les marques directament prohibeixin la tècnica del sandblasting en la seva cadena de producció, perquè és molt difícil distingir quin tipus de degradats ha fet, inclús quan es fa servir el sandblasting. Es pot fer servir de moltes maneres, perquè si es realitza en unes cabines estanques i amb la protecció adequada, el treballador o la treballadora no té per què respirar aquesta sorra. Llavors, distingir en una botiga els texans que han estat fets posant en risc la vida de les treballadores i els treballadors és realment complicat. Sí, per una banda, es pot fer el sandblasting d'una manera molt menys nociva pels treballadors, però és més car, evidentment, requereix unes instal·lacions més complexes, calen unes cabines estanques de les que no surti aquesta sorra que s'utilitza per desgastar la roba, i després els pantalons texans i aquesta roba texana es pot desgastar de mil maneres. Les marques més clàssiques, les marques que opten per un nivell de qualitat molt elevat, continuen utilitzant el rentat a la pedra i aquest no és problemàtic o no té aquest tipus de problemàtica. No?